Doncs vaig començar a estudiar turisme perquè era el nexe entre les tres coses que a mi m'agraden més, que són l'economia, les llengües estrangeres i el servei a les persones. I era un grau que unia aquestes tres coses. Doncs he escollit aquest postgrau perquè és una mica em donarà la visió de la política turística, del que és més a nivell de gestió administrativa del turisme. I penso que com que el turisme va cap a aquest món més sostenible, més ètic, crec que serà un postgrau que podria aplicar en un futur. Jo crec que a través d'aquest programa de beques la Fundació de Crèdit Andorra vol donar un vot de confiança als estudiants del país perquè puguin explotar el seu talent al màxim i em sento molt afortunada i agraeixo molt a la Fundació que m'hagin donat aquesta oportunitat.